El Centre d'Art Bombas Gens de València acaba de presentar una gran exposició sobre la història de la fotografia i l'estil documental, una bona oportunitat de conèixer part del treball dels millors fotògrafs del fotoperiodisme. Una quadrilla de xiquets del Cabanyal somriu davant la càmera de Robert Frank. Era 1952 i el fotògraf suís captava el que queda d'innocència d'un país castigat per la postguerra. Ulls que havien vist la mort i la fam cara a cara. Una dècada després, Garry Winogrand retratava l'Amèrica de la segregació racial, del fanatisme i de l'ambició pel poder, imatges que han fet història i són testimoni de la història d'un país. Tots dos cultiven l'estil documental, un reflex de la realitat que va originar el fotoperiodisme nascut als anys 30 i que va evolucionar cap a estils més conceptuals i artístics. L'estil documental en la fotografia comença amb l'autor Walker Evans als anys 30 als Estats Units. Després va evolucionant a una fotografia conceptual amb Bernie Hilabeher a Alemanya i als anys 60 i ha acabat amb autors espanyols com són Xavier Ribas o valencians com són Bleda i Rosa. Una exposició fotogràfica amb un discurs propi comissariada per Júlia Castelló, Sandra Guimaraes y Vicente Odolí, que no esquiva controversias ni tabús. Aquí hay obras de arte que ya han estado expuestas anteriormente, ya las hemos colocado en otras exposiciones, pero cuando se colocan en otro contexto, con otra línea discursiva, cobran otro sentido. Ese es el concepto del arte dentro del arte que me gusta a mí, que se conozca, porque en el fondo el curador es un artista, que trabaja con el arte de los demás, pero que genera algo también, que es una pieza de arte. Bombas Gens, Centre d'Art, presenta Sculpting Reality, l'estil documental en la col·lecció Per Amor a l'Art. De 9 artistes, més de 300 obres, un recorregut per la història de la fotografia.